misteri dels senzills, els ulls inquiets, el cos altiu. Bona nit. Amb la cançó Laura de Lluís Sellà que va començar la celebració del ja 12è homenatge a Andreu Cruixent. Abans de començar amb els poemes, Mercè Jovany, presidenta de l'Associació de Veïns del Centre, va agrair la participació dels cardeuencs en aquest memorial. Gaudint dels poetes locals que tenim aquesta nit entre nosaltres. És la seva il·lusió per participar que ens anima i ajuda a tirar endavant actes com aquest. En el memorial es va poder escoltar poemes de tot tipus, entre els quals predominaven els de caràcter tràgic i més sentimentals. Molts d'aquests poemes recitats són de grans escriptors, però també es va apostar per les noves promeses. A més, el memorial va acollir l'actuació de la jove orquestra de Cardedeu, una orquestra dirigida per Estanislav Stepanek. El memorial va estar organitzat un any més per l'Associació de Veïns del Centre de la Vila. S'espera que l'any que ve es torni a celebrar aquest acte memorial Andreu Cruixent, una persona que va estar vinculada a Cardedeu durant tota la seva vida. Encara que t'amaguis.